Ja estem ací, a Fitur, a la Fira Internacional de Turisme de Madrid. Després d'una sèrie de peripècies, que no és qüestió tampoc de contar davant de càmera, visita al metro de Madrid, precisament per evitar aquesta vaga de taxistes que ha afectat a la capital d'Espanya durant aquests dies. Bé, ens trobem ací, a la Fira Internacional de Turisme, on podem veure, en el pavelló número 7, diferents stands dedicats a la Comunitat Valenciana i entre ells, com no, té presència, una nutrida presència, la Safor, Gandia, Oliva, Tavernes, la Mancomunitat, tots d'alguna manera per a donar a conèixer aquesta oferta turística en una cita internacional en el turisme que, recordem, la passada convocatòria lograva tindre alrededor de quasi un quart de milió de visitants. Ahir és res. Evidentment, una cita important en la que és interessantíssim tindre presència la Safor. Hem preparat un programa especial que esperem que puguen gaudir i no res. D'ací no res, comencem aquest programa. I a Fitur no podia faltar, com no, la presència de Gandia. I la protagonista, evidentment, en aquesta ocasió, ha de ser precisament l'anfitriona, l'alcaldessa, Diana Morán. Gràcies per estar amb nosaltres, en Telesafor. No, gràcies a vosaltres, benvinguts a Madrid i benvinguts a Gandia. Evidentment, la pregunta és obligada. Com ha pogut arribar l'alcaldessa i tota l'expedició de Gandia ací a Fitur després d'aquesta vaga de taxistes que t'han afectat a tota la gent, a tots els visitants que s'han acostat a Fitur? Bueno, jo crec que en previsió hem intentat que transcurrira amb normalitat, de manera que uns hem optat per el metro, altres per altres transports alternatius, i en definitiva ja està així tota l'expedició de Gandia. Gandia sempre està molt ben acompanyada en Fitur, la veritat és que és molt d'agrair que a Gandia ve la ciutat, ve el consistori, però ve també el sector privat, el sector turístic, ve la societat civil, les falles, la Setmana Santa, de manera que sempre ens sentim molt arropats i venem aquesta gran potència que té, que Gandia la fem entre tots i el turisme també és una qüestió de ciutat. I quina proposta acudeix enguany, Diana, ací a Fitur, a la Fira de Turisme Internacional? Jo diria que esta cita és una cita de consolidació de projectes que anem portant en els últims temps i aquesta consolidació ve marcada, per exemple, per l'estrena de la nova marca, aquesta marca que diu que Gandia brilla i que representa l'esplendor de les característiques del Mediterrani. Ja veiem com ja tenim l'estrela rodejada de mar en el nostre stand. I venim amb tot aquest producte que hem anat construint a través de la mesa de turisme, a través d'aquests plans, directors, diagnòstics que hem estat treballant, molt segmentada perquè cada vegada el turista busca coses més concretes. De manera que venim amb l'oferta cultural, la patrimonial, la històrica, tota guiada, ben senyalitzada perquè la gent la pugui consumir fàcil. Venim amb aquest conjunt d'establiments de Setxell, de Sicted. Fa soles dos Fiturs, estàvem ací estrenant-nos en este Setxell de qualitat i a dia d'avui ja són 111 els establiments que estem certificats en Sicted en Gandia. Venim també havent sumat al municipi de Barx a aquest treball per la qualitat i al convent de Sant Jeroni, de manera que també és una novetat. Venim a contar-li també a la gent que aquesta línia que estrenàvem de Gandia a Eivissa que ens tornava a posar en el mapa portuari de les infraestructures de mobilitat que teníem en Transmediterrània. Enguany l'aposta és doble perquè no sols és una línia d'estiu, sinó que també és una línia d'hivern. I venim també i anem a contar demà, perquè tot el món ho conega, 10 projectes que van a rellançar la platja i el port, 10 realitats que estan a punt d'ocorrir en la nostra ciutat, infraestructures turístiques necessàries que van a fer que Gandia, si ara a dia d'avui ja és un dels millors destins turístics que existeix, doncs sigui encara millor. Ens ha deixat ahir en el sabor de boca de 10 propostes. Podria avançar alguna d'aquestes propostes, la més destacada? Algunes ja les conegueu, perquè nosaltres venim ací a contar el que som, no venim a contar fum, de manera que algunes ja les coneguem perquè les hem anat contant, no? Pues, per exemple, Transmediterrània forma part d'aixòs projectes, o l'hotel que Senator va a construir en la nostra ciutat, de manera que el que anem a fer és contar-ho, recopilar-ho en una xifra, 10 és una bona xifra per a contar
que és d'una gran envergadura la transformació que va sofrir Gandia. És una transformació perquè forma part d'una aposta pública, de l'administració pública, però també d'una aposta privada, que ve a dir que Gandia és una ciutat que funciona. Transmediterrània, per exemple, ens ho contava. Tot l'esforç o la inversió econòmica que ha fet en Gandia li ha vingut repercutida i multiplicada. Si parlem de, per exemple, una inversió de Transmediterrània del voltant de 600.000 euros, l'impacte econòmic, sin embargo, és de 12 milions d'euros cap a la ciutat. De manera que l'esforç econòmic privat que se fa en Gandia se retorna a l'empresa privada i, a més, se reparteix en tota la ciutat. Per tant, per a nosaltres venim molt emocionats a contar que tenim 10 projectes de la mateixa envergadura que eixa per a rellançar la nostra platja, rellançar el nostre port i ajudar en aquest reposicionament de marca que estem fent últimament de la ciutat de Gandia. Per allò de la segmentació que estava comentant l'alcaldessa, parlem sobretot d'aquest turisme LGTB, que no només té Gandia este stand, sinó també té presència precisament en el pavelló on està promocionant-se el turisme ixe gay friendly. No? D'alguna manera, Gandia va apostar decididament des d'un principi per aquesta segmentació i aquest turisme particular. Inclús acudeix per primera vegada Gandia amb una guia de diversitat LGTBI a Fitur. Gandia és una ciutat inclusiva. A Gandia cap tot el món i tota la gent s'estime com s'estime, se buiga com se buiga, se senta com se senta, però és important dir-ho, no és suficient saber-ho, no? O que ho sapiguem nosaltres. El col·lectiu LGTBI necessita certeses, necessita seguretat, necessita sentir-se acollit, necessita sentir-se respectat. I Gandia ve de fa ja uns quants anys dient que efectivament a la nostra ciutat som benvinguts. Gandia és una ciutat turísticament hospitalària i rep a tothom amb els braços oberts. Per tant, hem vingut des de sempre, que ens ho ha oferit Turisme de la Comunitat Valenciana a l'estand LGTBI, però hem vingut en propostes concretes. Tant la meva companya, la regidora de diversitat, la vicealcaldessa Lorena Milbaques, des del seu departament, ha construït tota una sèrie, una guia de productes, d'actes que completen el que nosaltres també hem vingut així a dir, no? A abanderar com a Gandia, ciutat gay friendly, però també hem volgut apostar per dos circumstàncies, dos festes, per a que siguin posicionades en el col·lectiu LGTBI. Una és la nit de Sant Joan, de les Fogueres. L'any passat ja celebràvem aquesta nit un espectacle dirigit al col·lectiu LGTBI, que és el mateix que dir que és de públic, de tots els gustos, del públic familiar, que va tindre una grandíssima acollida i anem a fer també el mateix amb les falles, de manera que les falles, a banda de l'escena que tenen sempre, que és una escena LGTBI, a més anem a tindre també un espectacle dirigit a aquest col·lectiu i per tant anem a posicionar aquestes dues festes dins del mercat LGTBI turístic. En aquest gran circ que és Fitur, i com bé sap Diana, estem parlant que Gandia va fer-se sentir, i a més de veritat, no? Perquè anem a portar així a la banda de música de Beniopo i també a Esborxo, d'alguna manera, per a fer soroll, així és el cooking en el que és el tema de la fideuà, estarà Belino per així repartint fideuà a diestro i siniestro. Comenta'ns també, Diana. El turisme cada dia és més experiencial, de sensacions. Volem que Gandia entre per els ulls, per els oïts, per el nas, per la boca, no? De manera que anem a cuinar fideuà per a que la gent saboreixi a què sap Gandia, que sap a mar, que sap a tradició, que sap a les nostres costums, que sap a la cuina, que se cuina a foc lent. Anem a vindre amb el nostre espectacle de colors, de soroll, que són les falles, la Setmana Santa, el tio de la porra. Anem a vindre amb una altra característica molt valenciana que també existeix a Gandia, no? Que és la música de banda, la música dels nostres joves que des de molt pronte cultiven aquest art, no? Que és la música, a més la música popular, la música que portem nosaltres per els carrers en les nostres festes grans, pues recorreran també els carrers del nostre estant i d'este pavelló de Fitur. De manera que els assegure que a Gandia vindrem a que la gent ens vega, ens senca i que se'n vagi impregnada de Gandia. Gandia és una ciutat que ho demostra també aquest estudi que hem fet al voltant de la marca, que sorprèn.
La gent ve, ens visita normalment per la nostra platja, però quan ens coneix torna per les falles, torna per la gastronomia, torna per la Setmana Santa, torna per el patrimoni verd o per la cultura, de manera que venim a sorprendre. Volem que la gent vinga perquè sabem que si ens coneixen tornen i a més tornen al llarg de tot l'any. I encara que van deixar ja enrere aquest any cultural, aquesta capitalitat cultural de València, que recordem, la primera capital cultural va ser Gandia, no per això, ni molt menys, Gandia deixa de costat la cultura. La programació cultural pràcticament és la mateixa, no, Diana? És un atractiu més de cara al possible visitant. Sí, cada dia la gent busca més lo identitari, lo únic. Platges com la de Gandia n'hi han ben poques. Jo m'atreviria a dir que som una platja meravellosa i única, però si a més a la platja li poses la història de la cova del Parpalló, no? On se reunien els primers artistes de la humanitat i que a més els historiadors diuen que és com la Capella Sixtina del Paleolític. Si a més comencem a parlar de la ciutat de Gandia quan Jaume I el Conqueridor va arribar al castell de Bairén. Si a més després parlem d'Ausias Mar, de Joan Martorell, de Roís de Corella, els grans autors de les lletres valencianes i del Palau, que després se va convertir en el Palau d'Esborxo. Si li añadim això també les falles, si li añadim que actualment també tenim les nostres pròpies festes, com el Tio de la Porra, la Setmana Santa, si añadim tot això, Gandia és única, no hi ha una altra ciutat com la nostra. I per tant és d'aquesta manera de la que tenim que vendre Gandia, una estrela rodejada de mar i una ciutat que brilla. Diana Morán, alcaldessa de Gandia, que vagi molt bé i a continuar en aquesta promoció de la ciutat. I no res, ens veiem demà en la presència precisament del president de la Generalitat, en Ximo Puig. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per portar Fitur i la presència de Gandia en Madrid a totes les cases. Moltes gràcies. Aquesta entrevista amb l'alcaldessa Diana Morán es deixem en aquest vídeo promocional de Gandia i tota la seva oferta turística per als possibles visitants.